Nosaltres estem sempre en el costat de les entitats. Tenim una de les entitats que està dins una federació com el SUNAC, en el que tenim relació contínua i constant. I, per tant, si ells pensen que és una activitat que han de dur a terme, nosaltres col·laborarem amb ells per dur-ho a terme. Realment sí que seria bo, perquè el que hem de fer és mesures des de les institucions i des de les entitats que arribin en el major número possible de persones. I si hi ha un grup de persones que no estan registrats o que no en tenien coneixement, queden sense atendre. I, per tant, crec que és una bona iniciativa i nosaltres estarem al costat de nivell per dur-la a terme.